Hola, què tal? Bona tarda. Benvinguts a una altra sessió de Codelers en acció. Avui, dimarts 16 de març. I, bueno, sembla que aquí tenim avui una sèrie de ponents que, bueno, ens ho faran una mica entendre tot això al voltant de la intel·ligència artificial. Sabeu, aquest és el tema d'avui i res, esperem que, bueno, us ho passeu com a mínim bé. Apreneu directament, hem posat ja algunes eh, alguna pregunta per aquí en el chat eh, i a veure quin és. Vale. Res, comencem. Sembla que comencem a animar. Hi ha més de 15 assistents en el canal. I res, anem passant una mica amb qui estem avui. Tenim uns ponents de qualitat, ja us ho puc dir. I, bueno, això són les sessions d'aquestes que valen molts diners, per un costat tenim en Albert Calvo, enginyer en intel·ligència artificial de l'IDOSCAT, en aquest cas el Centre de Recerca d'Internet a Catalunya. Hola, Albert. Sí, saluda, així provem Hola, tot. bona tarda. Què tal? Molt bé. Escolteu? Sí? Sí, perfecte. Perfecte. Per un altre costat tenim també a Ramon Sangüesa, en aquest cas professor de la UPC. Hola, bona tarda, Ramon. Què Com tal, com estem? esteu? La mar de bé, tu. Amb ganes de xerrar una mica. Molt bé, perfecte, això es pretén avui. També tenim per aquí Marta Díez, en aquest cas ha estat alumna de Codelern i avui té alguna cosa que ens explicarà respecte al seu TR, no? I suposo que la temàtica la tenim una mica clara, no? I després també Mariano. Hola, Mariano... Hola, sí, hola Marta, prova. Hola, bona tarda. hola. Què tal? I també per aquí tenim a Mariano Trevino, en aquest cas, el qual ens instruirà alguns exemples en el sector del videojoc, perquè també aquí aplica molt la part d'intel·ligència artificial en aquest món. Bueno, ja veiem que alguns jocs van sols, no? Això ho tenim clar, el que passa és que cada vegada és més difícil superar-los, no? I més o menys ara ja hem repassat els diferents ponents d'avui. I res, si us sembla, tenim un quiz per aquí que podeu utilitzar en principi, està activat i bàsicament si us preguntem què és això, tenim un acrònim aquí, ML, de què va, si podeu anar contestant, doncs, això significa Machine Languaging, Machine Learning o Mariano Languaging, no sé. Feu una mica les vostres votacions, a veure què surt. I són d'algunes coses que d'aquí quedaran clares avui. Ho tinc claríssim. Molt bé, doncs res, si us sembla, compensem amb el primer ponent que ens veurà i ens explicarà una mica coses com a l'Alexa, no? Per què estan funcionant. Perfecte. Endavant, Albert. Benvinguts tots. Bé, us comparteixo la pantalla. Digue'm, Jordi, si la podeu veure. Ha d'estar de una miqueta. Sí. Està aquí ja. Vale, doncs, bueno, bàsicament us parlaré una mica de què és la intel·ligència artificial, que bàsicament és el que em dedico. Doncs abans d'això us parlaré una mica sobre mi. Vaig acabar l'institut, vaig decidir estudiar el grau en informàtica. Els últims anys vaig començar com a ajudant de recerca al Departament de Ciències de la Computació. Després vaig estudiar un màster en Administració en Sistemes d'Informació, després un altre màster en Innovació i Recerca, i actualment estic fent el doctorat en Ciències de la Computació i també treballant a la Fundació IDOSCAT com a Artificial Intelligence Research Engineer. Doncs, bàsicament, jo el que faig és això, no? Això de la intel·ligència artificial. I en el meu dia a dia què faig? Bàsicament el que fem és això. És intel·ligència artificial la que es defineix com la ciència i ingeni de fer les màquines intel·ligents. Bàsicament tenim un conjunt d'instruccions que el que fan és codificar una màquina, que pot ser doncs, un Arduino, un ordinador o una placa electrònica, i aquesta realitzar unes seccions intel·ligents.
I aquí heu suposat, no? La connexió intel·ligent seria una intel·ligència que simula o pensa de la mateixa forma que ho faria un humà. Aquí, doncs, clar, no? De part de la ciència-ficció tenim infinitat d'exemples d'aquesta intel·ligència artificial en pel·lícules. Per exemple, tindria doncs, el Wall-E, els Transformers, altres pel·lícules potser una mica més ochenteres com Star Wars o El Coche Fantástico. I aquí una mica el que passa és que s'idealitza una intel·ligència artificial en forma de robots humanoides. La veritat és que no estem en aquest nivell de desenvolupament, però tenim un ecosistema d'eines d'intel·ligència artificial ben diferents, que han de tenir unes aplicacions ben diverses i interessants. Com per exemple, tindríem tasques de visió per computador, com és l'exemple del desbloqueig de l'iPhone, que quan tu te l'apropes a l'iPhone es desbloqueja perquè el que t'està fent és detectar la teva càmera, la teva cara. També tindríem, per exemple, optimització, o sigui, el repartidor d'Amazon que ve cada dia, aquí que ve cada dia busca quina és la ruta òptima per entregar tots els paquets. També tenim processament del llenguatge natural, com ha dit el Jordi, el que tenim els aparatets aquests com l'Alexa o el Google Home, que el que fan és entendre la nostra veu i ens permeten que li diguem instruccions, per exemple, escoltar música o que digui les notícies. També tindríem robòtica, com per exemple construccions aquí estem veient una fàbrica de fabricació de cotxes o també robots potser més educatius, com podria ser el Mindstorm o Arduinos. Jo en concret em dedico al Machine Learning, que té dos subtipus, aprenentatge supervisat i aprenentatge no supervisat, que ara us explicaré a continuació. I bé, diguem que, com hem vist, que la intel·ligència artificial està de moment una mica lluny de la ciència-ficció, però un exemple que sempre m'agrada dir és aquest, que un grup d'investigadors ha fet un programa que és capaç de detectar el càncer a partir d'imatges de manera millor, és més precís que no de fer-ho de forma manual, que no el metge. O sigui, que és un clar exemple on l'ús d'intel·ligència artificial millora la feina del metge o almenys la complementa. I aquí comencem a parlar d'aprenentatge automàtic. Aquí a l'aprenentatge automàtic també es diu Machine Learning, el que es basa en el disseny i l'anàlisi i el desenvolupament d'algoritmes i tècniques capaços de generalitzar un comportament. O sigui, tenim un conjunt de dades on s'aprèn un model i aquest descriu un comportament. Llavors aquí tenim el primer subtipus que us he dit abans, seria l'aprenentatge supervisat, que el que es basa és en aprendre a generalitzar un comportament en base a unes dades d'entrenament. Per exemple, tindríem el cas de la classificació, que el que fem és aprendre a partir de les dades aquesta línia de color negre, que el que ens permet és separar, en aquest cas, els punts de color verd i dels color turquesa. O, per exemple, el cas de la regressió, que aquest segur que us sona de l'institut o de l'escola. El que fem és construir aquesta línia de regressió i ens permet veure quines són les dades a futur. Per exemple, el que volem és veure quin serà el valor d'una variable que en l'eix coordenat x sigui 120, quin valor tindrà a la x. Doncs aquí, si aquí val 120, doncs tindríem un valor millor aquí de 25. I bé, aquest seria un exemple d'un cas actual que estic treballant, el que es basa en classificar els mails que reben els usuaris i dir si són potencials amenaces. I una mica, com es treballa tot això? Doncs primer de tot, entrem en un algoritme amb els casos històrics d'emails sospitosos. Aquí el que fem és ensenyar-li a l'algoritme els casos històrics d'amenaces i ell aprèn patrons en aquestes dades.
Llavors, quan ens entra en el sistema nous emails que rep l'usuari, ens permet fer una predicció. Li estem ensenyant a l'algoritme aquestes dades i a partir d'aquí ens permet calcular la probabilitat estadística. És a dir, rep un nou mail i l'algoritme ens diu que la probabilitat d'amenaça d'aquest nou mail és del 80%. Llavors, potser l'usuari s'ho pensa i no obre aquest nou mail. De l'altra banda, tindríem l'aprenentatge no supervisat. En aquest cas, no es fan servir etiquetes i es basen en buscar associacions en les dades. Per exemple, tindríem casos algoritmes de l'estil d'agrupació, també coneguts com a clustering, que el que es basen és agrupar dades. Dades que són similars les posarem juntes. O, per exemple, algoritmes de recomanació. Això en Amazon també trobem un clar exemple. Per exemple, si tenim l'usuari A que compra el llibre vermell i també compra el llibre taronja, doncs ens arriba a l'usuari B que compra el llibre taronja, doncs Amazon o una botiga li pot recomanar el llibre vermell perquè a l'usuari A també li agrada i possiblement també li agradarà. Un exemple també, un cas real que vaig treballar va ser aquest, sí que ja fa un parell d'anys, que va ser de construir un algoritme de recomanació que digués quins productes recomanar a l'usuari com a complementaris. Per exemple, si l'usuari compra cervesa i cireres, doncs li dius un producte que sigui complementari que compri perquè li serà del seu interès. Com podem fer això? Perquè tenim un algoritme de recomanació al darrere que ha mirat l'històric de compra de tots els usuaris i trobar aquestes associacions. I bé, ara vindria la pregunta del millor. I tot això com es codifica? Quines eines existeixen? Doncs la veritat és que hi ha un ecosistema d'eines ben divers. La majoria són eines i llibreries open source que es poden utilitzar sense una llicència al darrere. Per exemple, tindríem com es treballaria? Possiblement tenim un llenguatge d'alt nivell, com pot ser Python, Java o C++. Possiblement algun d'aquests llenguatges us soni. Per exemple, Python és un dels més coneguts i utilitzats. Després tindríem unes llibreries específiques que el que fan és introduir coneixement sobre intel·ligència artificial per poder construir aplicacions. Per exemple, tindríem scikit-learn o Weka, que ens permet fer aplicacions de machine learning. Tindríem OpenCV, que ens permet fer aplicacions de visió per computador, o Arduino. Són llibreries per treballar més enfocades a la robòtica. I diguem que aquí una mica la imaginació no té límits. I, per exemple, podríem fer amb OpenCV aplicacions que ens permetin detectar persones. Amb Arduino i Python es podrien construir robots que segueixin línies. Scikit-learn podríem construir una mica els que us he ensenyat abans, el cas de fer un recomanador per a una botiga i una vegada el mateix. Aquí la imaginació no té límits. També podríem utilitzar diverses d'aquestes llibreries a la vegada i, per exemple, podríem fer un robot amb la capacitat de poder veure i poder detectar objectes que n'hi ha al seu camí i poder-se posar-se al costat. I bé, i una mica ja per acabar, parlar del present i futur de la intel·ligència artificial. Dient que la intel·ligència artificial és ja el present, està entre nosaltres. Segurament que durant el dia d'avui hem utilitzat almenys unes 10 aplicacions que estan basades en intel·ligència artificial, però encara hi ha reptes per utilitzar aquesta tecnologia. Per exemple, com fem el tractament massiu d'aquestes dades. Ens calen algoritmes que puguin analitzar més i més dades, que ho facin de manera més precisa i més ràpida, que permetin que facin respecte a l'autonomia de l'ésser humà.
que estiguin basats en la no discriminació dels usuaris i finalment també un altre... I després també tindríem la regulació normativa de l'ús de la intel·ligència artificial. Per exemple, ens calen lleis i normatives que regularitzin com fem aquest desenvolupament d'aquestes tecnologies. I bé, i després, per acabar, una mica de el que seria almenys la meva previsió de quines eines veurem en els pròxims anys. Aquí us he posat que, per exemple, tindria noves aplicacions de realitat augmentada. Diguem, a la PlayStation es pot utilitzar les ulleres que es permeten jocs amb realitat augmentada, però això també es pot utilitzar, per exemple, en aquesta època de Covid, que tu et posis les ulleres i que sembli que estiguis en l'aula, o, per exemple, casos que ja s'estan intentant utilitzar que un metge pugui operar a distància amb aquest tipus d'ulleres amb l'ajuda d'un robot. També es desenvoluparà segurament una conducció 100% autònoma, i que els Teslas actuals al final és una conducció supervisada, tu tens que estar pendent del que fa el cotxe per si s'equivoca. En els pròxims anys veurem una conducció encara més que vagi més sola. I finalment els assistents de veu. Actualment l'Alexa ens pot reconèixer un parell d'activitats, però encara està en llums que pugui tenir una conversació amb persones, per exemple, que li podem dir que faci la compra i que a les 2 hores et digui la compra del supermercat, o que sigui capaç de trucar al metge i reservar una cita prèvia. I bé, fins aquí seria la meva presentació. No sé si tenim un slot de preguntes, Jordi. Sí, les anirem recollint, recordeu, a través del xat, i després farem al final una mica de compartició de preguntes, ¿vale? Molt bé, moltes gràcies al Albert. Sense dubte hi ha un camí molt, molt important, que en altres mons també, no sé si en la part de la robòtica, no? En la qual està molt vinculada a la intel·ligència artificial, en algun moment diuen que el campió de la Champions, no? Jugarà un partit de futbol amb robots. Veurem, estan dient dèiem 2035, jo crec que estan pujant a 2050, però bueno, anem a veure com acaba el tema del RoboCup. Perfecte, molt bé, doncs continuem ara amb Ramon, que ens explicarà i ens visualitzarà una mica que si ens volem dedicar a aquestes coses, doncs què hem de fer, fora de tenir clar tot el que fa, en aquest cas, Codelern. I endavant, Ramon. Hola, què tal? Gràcies a l'Albert una mica per fer-nos aquesta panoràmica ràpida de tot el que es pot arribar a fer amb intel·ligència artificial. Jo quan vaig començar amb intel·ligència artificial, que ja fa molt de temps, perquè jo veia que em falta molt de cabell aquí, doncs fa més de 30 anys que vaig començar, i en aquell moment es plantejaven altres coses i han canviat molt, i l'Albert ha insistit molt i ha fet molt bé en mostrar que cada cop necessitem treballar més amb dades i que entrenem les coses amb dades, ¿vale? Quan jo vaig començar no era tan fàcil això i teníem una altra aproximació. I ara, com sempre, doncs, la intel·ligència artificial ha anat oscil·lant, no?, entre treballar respecte a coneixement que ja sabem abans que algú el diu, que algun expert el diu, o del coneixement que traiem de les dades, no? I ara ens estan passant coses molt curioses, no? Per exemple, en tot el que ve de les dades, a vegades ens està passant ara que generem uns models de xarxes neuronals tan complexos que fan coses que fan molt bé, però que nosaltres no entenem per què les fan, ¿vale? I llavors ara, per exemple, hi ha tota una altra línia que està treballant de veure com traiem d'aquí una representació que nosaltres puguem entendre, no? O sigui, que estem tornant, diguéssim, anant i tornant entre això que se'n diuen l'aproximació més neuronal o la més simbòlica, d'acord? I això també té a veure amb com ha anat canviant la manera d'aprendre coses que ens interessen per intel·ligència artificial, ¿vale? Si ara reviseu doncs, on es pot aprendre intel·ligència artificial, doncs veureu que cada cop ha anat guanyant més pes tot el que és el tractament de les dades, que és una mica el que l'Albert ha marcat que porta cap al machine learning. És a dir, com hi ha moltes dades, que després hem de posar en solfa perquè no són tan fàcils de fer servir d'entrada, o tenen un propietari, però com tenim moltes dades, quan vols aprendre, una de les coses que ara es necessita més és com saber tractar les dades bé. Per tant,
quan voleu aproximar-vos a la formació en intel·ligència artificial, hi ha una part que és l'estadística més clàssica, que no fa mal saber-la, tot el contrari, i que després l'hem anat modulant amb aquests aspectes com m'ha dit molt bé l'Albert, tenia una mica la broma al principi, el ML, que no sé si ho puc dir ja, no?, que és Machine Learning. Sí, ja està. Ja ho he dit, apa, ja ho he xafat. Doncs, diguéssim, l'aprenentatge automàtic, d'alguna forma, doncs ens requereix o ens ajuda a tenir una bona base d'estadística. Ja que hi arriba sense estadística i després aprèn també i no passa res. És una anada i tornada, en aquest sentit. Però també no està mal aprendre aquest tipus de coses. Per exemple, també ho ha esmentat l'Albert, per llenguatge natural, per entendre el nostre llenguatge, que els ordenadors l'entenguin, hi ha tota una línia de treball que és el tractament del llenguatge natural, que pot ser per veu o pot ser textos, i que també no solament és entendre, sinó també és generar-lo, d'acord? Generar el text o generar, diguéssim, la veu, no? Bé, tot això també, en el seu moment, quan tu començaves a aprendre el que seria el llenguatge natural, havies de veure tot el treball que s'havia portat molts anys abans en lingüística. La lingüística és una àrea que, en principi, l'associem més amb les llengües, amb les lletres, per dir-ho així, però que ha tingut una relació molt forta amb la intel·ligència artificial, lingüística computacional i, finalment, el tractament del llenguatge natural. Que també està fent servir molts i molts nous models, o no tan nous, que treuen, sense conèixer tant de les regles que fan que un llenguatge sigui un llenguatge natural, humà, em refereixo, doncs pugui extreure de coses que s'han fet servir, de dades, de converses, etc., l'estructura per poder tenir, com fan els bots, l'Alexa i companyia, aquesta interacció. Per tant, ja vaig dibuixant cosetes. L'estadística per un cantó, vol dir que una part de les matemàtiques que venen de càlcul o d'àlgebra tampoc faran mal, i després, doncs, aquesta part més orientada a la lògica o orientada a la representació del coneixement. I després hi ha altres necessitats, com per exemple, l'Albert ha posat algun exemple també, de coses que s'han de moure en el món. Vull dir, sobretot la part de robòtica més intel·ligent, del qual l'exemple potser més, ara que tenim tots més a mà, ho podem entendre com el cotxe autònom, és un sistema intel·ligent que ha d'estar en un món real i físic. Per tant, cert coneixement de quines són les formes de dinàmica que hi ha, no fa mal tampoc, una miqueta de física, tampoc massa, una miqueta, d'acord? I a partir d'aquí hi ha altres formes de poder organitzar els sistemes. Per exemple, com us estava dient, sistemes que no treballin sols, sinó que es coordinin amb altres sistemes. Cada cop tenim que la intel·ligència artificial és més distribuïda, és, per dir-ho així, una intel·ligència artificial que està feta de suma de petites intel·ligències, que, per exemple, l'exemple que estàveu esmentant al final, el del futbol, en realitat, quan parlem de RoboCup o futbol, diguéssim, jugadors automàtics, jugadors robòtics, sí que s'han de coordinar. Hi ha una part d'aprendre com coordinar-se, aprendre com col·laborar, a veure com reconèixer la jugada i les intencions dels altres. I això és un exemple molt directe d'intel·ligència artificial distribuïda. Però la intel·ligència artificial distribuïda la fem servir per a moltes altres coses. Per exemple, tinc un company al nostre grup de recerca que el que ha fet servir és totes les depuradores de cada una de les conques d'aigua diguéssim, fluvials que tenim a Catalunya, es van connectant entre si per assegurar que el riu està al màxim de net, que van treballant conjuntament. És un altre exemple d'intel·ligència artificial distribuïda. Vol dir que amb això també has d'aprendre altres tipus de teories i de coneixement que tenen a veure, per dir-ho així, amb la ciència de la coordinació i de la col·laboració. I després hi ha una vida de la intel·ligència artificial que ara ha baixat una mica, però va i torna, que té a veure molt amb els models mentals i amb els models en què en general qualsevol ésser viu s'enfrenta al món, que reconeix el món i pren decisions en aquest entorn. De la mateixa manera que els robots que juguen al futbol s'enfrenten a un món en què han de prendre decisions, doncs la intel·ligència artificial també dona models per entendre el comportament biològic. I al revés, a partir del comportament biològic, hem trobat models per desenvolupar algoritmes d'aprenentatge o algoritmes que s'adapten o que aprenen coses com la coordinació. Per exemple, els algoritmes genètics parteixen d'una metàfora completament biològica i a partir d'aquí són capaços de generar, diguéssim, algoritmes que aprenen molt bé, d'acord? Per tant, tornen a sortir més qüestions. No està mal tenir algun background, per dir-ho així, amb alguna de models biològics. I si voleu anar per ciències cognitives, per entendre com la ment s'estructura, diguéssim, és una altra excursió que es pot fer.
Tot això, clar, us dona molts àmbits d'aprenentatge molt diferents, de formació molt diferents, que fins ara estàvem dispersos. Havies de fer una miqueta de partit de matemàtiques, una miqueta d'enginyeria informàtica, si volies una miqueta de lingüística, si volies anar per psicologia, diguéssim, més quantitativa, o una psicologia més basada en ciències cognitives, en models de comportament, o t'havies d'anar cap a biologia i ecologia. Doncs, clar, és un ventall molt gran. I formar-se amb això, doncs, normalment què passava? Que la gent feia, com l'Albert, que feia enginyeria informàtica, o com jo vaig fer en el seu moment, enginyeria informàtica, i després es capbusava bé a un màster o a un doctorat d'intel·ligència artificial, d'acord? És el que la gent feia. Ara què passa? Doncs mira, a partir del mes de setembre, la Universitat Politècnica de Catalunya ofereix la carrera d'intel·ligència artificial, és a dir, intel·ligència artificial, 4 anys sencers només d'intel·ligència artificial, d'acord? Només d'intel·ligència artificial. No som els únics que ofereixen, jo tampoc vull ser tremendament corporativista en el sentit de dir, som la Politècnica, som els millors. Clar que sí, no? Però a part d'això, tenim companys excel·lents de recerca amb els quals jo he col·laborat, per exemple, que també obren a altres universitats títols d'intel·ligència artificial com a carrera també aquest any. No vull solament donar-vos la imatge sesgada que només la Politècnica ho dona. La Politècnica la dona i serà molt guai, però també en altres versions. Per exemple, la Universitat Autònoma de Barcelona, que està a Bellaterra, també obre aquest any el grau d'intel·ligència artificial. I el País Basc també, si voleu, vull dir, per proximitat. I si no, us podeu anar tranquil·lament a la Universitat d'Edimburg, que també ofereixen el grau d'intel·ligència artificial, o a l'MIT, que el primer curs el fan ja intel·ligència artificial i ciències cognitives al mateix temps. No és exactament el mateix, però ja, diguéssim, també té aquesta carrera delimitada. Us podem moure per enlloc. Però, bueno, com el temps és el que tenim i és el que és, jo, diguéssim, us explicaré mitjanament molt ràpid, perquè no vull avorrir-vos massa, doncs l'estructura de la carrera d'intel·ligència artificial tal com l'hem muntat a la Politècnica, per començar al setembre. No sé si serà el dia 14, el dia 3 o el dia 18. No tinc ni idea perquè ara mateix no m'he mirat el calendari acadèmic, però segona setmana de setembre comencem, d'acord? I el pla d'estudis aniré molt ràpid. Doncs, què teniu? Vaig a compartir la pantalla, si voleu, o si puc. Vaig a fer un momentet, la comparteixo. Aquí la tinc. Aquí, ja està. Ho deixo per aquí. Ara em veieu tot a mi, ens veiem a tots, doncs aquí tenim, ara espero que veieu, suposo que ara comparteixo tot el pla d'estudis, teniu uns 2 primers quadrimestres que bàsicament és matemàtiques i estadística, i programació, i introducció a robòtica i alguna també de la part de hardware, d'acord? I després tenim la part que us deia de com es raona, d'acord? Quines coses es fan que ja hem après a fer raonament automàtic. Això veu una mica de la lògica, d'acord? Però a la lògica matemàtica, però només d'aquí. I després teniu també com simular sistemes. Una de les coses que ens interessa molt és com poder fer, diguéssim, com entendre el comportament de sistemes, com poder-los organitzar d'entrada. Al segon curs ja teniu directament aquesta part d'aquí, és el Machine Learning, la introducció a l'aprenentatge automàtic, xarxes neuronals i deep learning, que és una profundització de l'aprenentatge automàtic, i després teniu modelització i estadística, i, per el que us deia, també tractar bé les dades, i després optimització, que és dir com fem que les coses, per dir-ho així, per anar ràpid, les puguem fer òptimament, d'acord? I després tenim que anem aprofundint encara més en aspectes de la programació, després tenim la part de sistemes distribuïts, més d'anàlisis de dades, aquí comencem a parlar també de llenguatge humà, per tant, de com es fa el tractament del llenguatge humà, i a cinquè encara tenim més aprenentatge automàtic, tractament de la veu i del diàleg, visió per computador, computació d'altes prestacions, que vol dir bàsicament com puc fer nous sistemes d'intel·ligència artificial, suposant que, per exemple, darrere tinc el supercomputador Mare Nostrum. I després tenim altres qüestions, com sistemes basats en coneixement o bases de dades avançades i més robòtica. D'acord? I després una part que no és secundària, perquè la intel·ligència artificial, ho hem vist amb els exemples que posa l'Albert, està a tots els àmbits de la nostra vida i influeix molt en la manera que, diguéssim, portem aquesta vida cap endavant. És a dir, hi ha com dir-ho així, un matrimoni molt fort entre l'ús de la intel·ligència artificial per part de grans empreses, per part de governs, de tot el tipus d'ideologies, i això ha portat a que hi hagi comportaments una mica difícils. És a dir, que hi hagi aspectes d'intel·ligència artificial que són molt qüestionables des del punt de vista ètic.
I com a mínim, això és la meva memòria virtual que sempre està malament, doncs com a mínim qui es formi en aquesta carrera ha de saber que ha d'aprendre com a professió o com a professional, futur professional, doncs un cert posicionament ètic. Nosaltres, diguéssim, és difícil ser neutre en aquest aspecte, però hem intentat donar les eines ètiques perquè algú es pugui, diguéssim, ubicar i articular la pròpia carrera investigadora o professional amb coneixement de causa, com a mínim. Ja us puc dir que els que estem en aquesta carrera i en aquesta creació d'aquests estudis tenim clar que volem fer que la intel·ligència artificial contribueixi a tenir una societat més inclusiva, on la diversitat sigui, diguéssim, una cosa donada i reconeguda i respectada, i després que també incluïm el comportament ètic de la intel·ligència artificial la seva responsabilitat respecte al medi ambient, perquè tots aquests algoritmes que fem servir fins ara i que hem de buscar-ne de nous són costosíssims en el que té a veure la petjada de CO2, per exemple. Bé, això ens situa al tercer any i al final el que teniu és, aquí potser es veu una miqueta millor, al final el que tenim és que podeu fer altres assignatures d'altres universitats o d'altres carreres dins de la Politècnica, pràctiques en l'empresa o bé mobilitat a l'estranger o les dues coses i finalment el treball de final de grau. Després d'aquí podeu continuar, lògicament. Després d'aquí es pot anar a fer un màster en intel·ligència artificial a la pròpia Politècnica, després fer el doctorat i bàsicament passar-se mitja vida a la Politècnica. Evidentment, podeu fer això, podeu combinar aquesta base d'intel·ligència artificial amb un altre màster que, diguéssim, doni altre tipus de formació segons us vagi interessant. Això és una cosa que normalment es va descobrint segons on va fer la carrera, d'acord? I ja està, no vull compartir res més, crec que ja he explicat una mica molt ràpidament quina és l'estructura, i en tot cas, si hi ha més preguntes respecte a què feu o deixar de fer, doncs estaré supercontent de poder-les contestar, d'acord? Saps quants anys són? Són 4, no? Has dit? Són 4 anys. Com a carrera, 4. Com a màster és 1 i mig o 2, i després el doctorat, en principi són 2, i després ja ve el postdoc, que poden ser 3-2, i quan et dones compte, ja, en fi, l'Albert ja està, diguéssim, amb aquesta progressió, d'acord? Ens has dit que estaves fent el doctorat, si no recordo, Albert. Per tant, pot explicar més coses de com es van encadenant aquestes altres fases de profundització en els aspectes que a un li interessin de la intel·ligència artificial, d'acord? Vale? Està. Moltes gràcies, Ramon. Aquí, després, si voleu, podem passar a aquesta part de preguntes. Hi ha alguna que anem recollint i algunes que es van contestant pel xat. Moltes gràcies, Ramon, perquè, sense dubte, i són molt bones notícies que hi hagi ja un grau, com estem veient ja temàtics, vam veure el de dades, ara veiem l'intel·ligència artificial, en algun moment veurem també el de ciberseguretat, perquè no en format de grau, veurem, però sí que és veritat que l'enginyeria informàtica es va transformant en colors, perquè dona podríem dir, una vida, quasi, no? Molt bé, doncs... De fet, abans de canviar de tema, fan una pregunta bastant específica. Diuen, si tens un grau superior de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma i ja has fet base de dades, es podria convalidar alguna cosa? Bé, això crec que no és la primera vegada que ho diu. M'alegra que m'hagan aquesta pregunta, no és la primera vegada que me la fan, i sé que hi ha un procediment per fer-ho i que certes coses sí que poden ser convalidades. Això ja et dic que el procés de convalidació té el seu recorregut, s'ha d'adreçar a la carrera pròpiament dita. És el primer any, per tant, ens trobarem en molts casos nous, per tant, no et dic que ja ara mateix tinguem decidit exactament com farem aquest tipus de convalidacions, però sí que hi ha, evidentment, la possibilitat de fer-ho. Molt bé, moltes gràcies, Carla. Ahí tenim la nostra dinamitzadora del xat, etc. I recordeu, pel xat podeu també interaccionar, això és una mica la plataforma Twitch, que està canviant, i s'està menjant una mica el YouTube, veurem on arriba. Sense dubte esteu aquí perquè la intel·ligència artificial us ha ajudat. Passem amb Marta, i que ens explicarà el seu cas. Moltes gràcies per ser amb nosaltres avui, i res, per tu. A vosaltres, moltes gràcies. Bueno, doncs com ha dit el Jordi al principi de tota aquesta xerrada, no?
jo he sigut alumna del Codeland com tots vosaltres i la veritat és que m'ha suposat unes bases molt bones per poder seguir, no?, amb tot això. Com heu vist, i ja han dit molt bé l'Albert i el Ramon, la intel·ligència artificial és una cosa que està creixent molt, no?, i que cada vegada la trobem més a prop i que és una eina al final als nivells que estem ara, per jugar i per veure on arriba sense límits, no? Llavors, més concretament, com he arribat fins aquí, no? Cosa que, jo tampoc m'esperava, però com faig segon de batxillerat, vaig haver de fer un projecte, un treball de recerca, i bé, doncs, com deia, era alumna del Codeland, sabia algun llenguatge de programació, m'interessa molt, de fet, havia vist també aquest creixement tan exagerat de la intel·ligència artificial, així semblava així com de ciència-ficció, no? I vaig dir, potser que hi miréssim una mica, no? Llavors, soc de Lleida, com podeu notar per l'accent, no? I havia fet un curs també a la Universitat de Lleida, així curtet, d'intel·ligència artificial, i doncs també em va agradar molt i va com entrar amb tot aquest coneixement, no?, que és espectacular, no? Llavors, us comparteixo la pantalla perquè, no us explicaré moltíssima cosa perquè ja us han explicat, no?, els magnífics ponents, no? Però, comparteixo pantalla i us ensenyaré una miqueta la presentació, una mica del projecte que he fet, però així molt a grosso modo, ¿vale? Llavors, com deia, a partir de tot això, que havia fet programació i això, em vaig trobar amb una notícia que va ser una mica el detonant de la meva investigació, que, com veieu, es titula que és una creació d'una xarxa neuronal artificial per a la detecció de malalties pulmonars. I, vaig llegir això, era una notícia que la emitia la PAO, que és l'Organització Panamericana de la Salut, i deia que 2/3 de la població mundial no tenien accés a la imatge diagnòstica i que entre el 70 i 80% dels problemes diagnòstics es podrien resoldre mitjançant l'ús bàsic de raigs X. Llavors, com que eren dades així molt importants, un 70-80%, doncs vaig veure què deia la notícia, no? I amb la notícia em vaig trobar amb un article que era d'uns investigadors suïssos que proposaven una màquina de diagnòstica de raigs X que era més barata i era més accessible, no? Llavors, a partir d'aquí, i havia vist també algunes... vaig formular la pregunta, no? A partir d'aquí havia vist alguns models d'intel·ligència artificial que eren capaços de detectar malalties i m'havia fascinat molt perquè ho veia com una cosa així molt interessant, no?, i molt útil. Llavors vaig dir, si tenim aquests nous recursos, que són aquestes màquines més barates per a aquests llocs que els hi falta la medicina, no?, per què no crear, en la mesura del possible, clar, perquè jo tinc les meves limitacions, un sistema que fos capaç de detectar malalties. En aquest cas, jo he triat 4 malalties pulmonars, que són l'edema, el tumor, la cardiomegalia i pneumotòrax, que eren malalties que tenien una gran incidència en aquests països tipus Sud-amèrica, Sud-àfrica i alguns països d'Àsia, no? De fet, vaig fer un sistema d'intel·ligència artificial senzill, no?, dintre del que cap, amb Keras i amb alguns... que és amb llibreries i ja us ho han explicat una mica, però en si són cursor, però la cosa és que el model se li insertava una imatge de raigs X i amb una DenseNet de 121 capes, que serien una mica de filtres que com ja han explicat, era com que tu els hi poses una sèrie d'imatges al model i aquest aprèn patrons i perquè després, a l'insertar-li una imatge qualsevol, te pugui donar una predicció, en aquest cas del percentatge de que aquella imatge contingui una d'aquelles 4 malalties que el model estudia. Llavors, ho diré en termes ràpids, això són més les característiques de la màquina que van crear aquests investigadors, que es diu Global Diagnostics, que està basat en conversió indirecta, una pantalla de centellador, que és un material luminescent, i no és ben bé el més important, no? Van crear un sistema amb una sèrie de determinacions que el feien més barat i accessible. Llavors, aquí li vaig haver de posar capes a la DenseNet, que serien com una mica els filtres que després
serien una mica els ulls que avaluarien les imatges. I aquí poso, per exemple, un exemple de coses que li vaig dir al sistema que tingués en compte. Es sabia que aquestes imatges preses amb les màquines de raigs X noves, aquestes de la investigació, de vegades donaven aquests punts blancs per incidències als detectors. Llavors, una de les coses que vaig dir al sistema que fes és que aquests punts blancs, aquests píxels blancs, aquests píxels per el valor del píxel que estigués al costat, per tal d'aconseguir unes imatges més bones per després ser analitzades. Després, ja entrant una mica més en temes d'intel·ligència artificial, primer de tot necessitem unes dades, una base de dades gran. Jo vaig treure les dades d'una base de dades americana que es diu Chest X-Ray A, que en total té 100.000 imatges de raigs X toràciques de 32.000 pacients diferents. No podia treballar amb tantíssim volum de dades. Llavors el que vaig fer va ser elegir reduir aquesta base de dades a unes 1.700, 1.800 i dividir-les en entrenament, prova i validació. L'entrenament, que és la part més important, per això té més imatges, el que fa, he de dir que les imatges tenen l'entrenament, la prova i validació perquè funcioni bé, que l'entrenament ha d'aprendre aquests patrons. Llavors, se li donen moltes imatges etiquetades o sigui, se li diu aquesta és una imatge que té càncer, no? Llavors va veient quines són les característiques i a partir d'aquí va aprenent. Després es fa una prova i una validació i aquí hi ha una formuleta d'entropia binària que és per equilibrar les classes, que hi hagi una mica de tot i són més aspectes més tècnics que potser no us interessen tant ara, però la GradCam és una altra eina, entre moltes altres, per fer mapes de calor. Llavors aquí hi ha una mica una mostra de l'output del sistema amb els mapes de calors que enfoquen on hi ha les zones que són més evidents, que hi ha, per aquí hi ha un tumor, pneumotòrax, i diu on està més la evidència. Després aquestes curves són falsos positius versus els verdaders positius i són mètodes d'avaluació del sistema. Us ho ensenyo una mica així, a grosso modo, perquè vegueu una mica el que he investigat i on es pot arribar. Perquè descomptat que es pot arribar molt més lluny, es poden investigar moltíssimes coses i jo us encoratjo de veritat a que mireu quins són els problemes que tenim avui en dia i com resoldre'ls de la manera més creativa i intel·ligent possible, no? Intel·ligent d'intel·ligència artificial, també. I, això és una mica els resultats, que van ser prou bons, un 95% d'encert. I, això és una mica la mostra de l'output, no? La imatge original, el percentatge de cardiomegàlia, de massa, que és tumor, pneumotòrax i edema. Que aquestes són les 4 que he estudiat. I bé, així formalment, després ja si teniu preguntes, pregunteu. Moltes gràcies, Ramon. I, és el que deia, no? Això és una mica una mostra molt, molt per sobre, però de veritat que teniu un camp espectacular, però sobretot teniu molt les eines. De veritat que, ho he escrit en Python, que no ho he dit, i realment el que va tot això és l'estudi que hi havia darrere, que a més m'ho vaig passar molt bé fent tot el Codelerm, però clar, de tot el llenguatge i de tot el que subyace això, no? Tot el que hi ha davall. I res, per la meva part, encoratjar-vos i que realment ho teniu a les vostres mans. No és una cosa que quedi molt lluny. Vull dir que endavant i que podríeu començar ja. I jo, Jordi, si després hi ha preguntes... Sí, ho fem. Mira, aquí hi ha alguna pregunta que és també concreta, que hem vist. La selecció de les imatges la vas fer aleatòria o vas triar imatges que fossin més clares? O sigui, bàsicament per qualitat. Eren bastant bones totes perquè era una base de dades americana i era open source, estava oberta i eren molt bones. Hi havia subdivisions dintre de... crec que 60 gigas, era enorme,
però hi havia com blogs i llavors jo vaig triar un i després amb la formuleta aquella que he ensenyat així molt breument, doncs ho vaig equilibrar que hi hagués una mica de tot. És aleatori del tot perquè es podria donar el cas que s'elegissin 1.000 imatges que no tinguessin absolutament res, no? Però no sé si he respost molt bé la pregunta, però... No, jo crec que sí que està clara. Suposo que el xat, Pau, Gangonells, suposo que està resposta a la cosa, no? Molt bé. Perfecte, moltes gràcies. Pues res, no sé, del TR ja tens nota o no? Si no te la posem aquí. Sí, ja la tinc. Perfecte. Molt bé. Pues res, moltes gràcies, Marta. Impressionant. Molt bé, molt bé. Puc dir una coseta petita? Marta, estàs a Lleida mateix o on estàs? A Lleida, Sí, Lleida ciutat. Bueno, pues, estic supercontenta que tan a prop de l'Escola d'Informàtica de Lleida hi hagi algú que faci això. Vale? Perquè aquí també em va tocar donar la primera classe de la carrera d'informàtica de l'Escola d'Informàtica de Lleida, vale? Universitat de Lleida. I tinc molt de carinyo a lo que és tota aquella zona i tinc molt bons amics i molt bona gent i molt potent a la pròpia escola, a l'Escola Politècnica de Lleida. Vale? O sigui que pots passar-hi també, no cal que vinguis a la Politècnica si no vols. Vale? Molt bé. Perfecte. Pues res, ara sí que passem al proper slot, en aquest cas, Mariano, que ens vindrà, en aquest cas, molt aplicat a la part del videojocs, que jo crec que una part també de l'audiència està molt interessada en aquest tipus, ja sabeu, aquest tipus de temes. Tothom es vol forrar, sabeu? Hola, gracias Jordi. Primero de todo, enhorabuena Marta, un trabajo increíble. No me quiero imaginar lo que vas a hacer en un par de años si ya estás haciendo esto ahora. Así que te espera un futuro prometedor. Bueno, como ha dicho Jordi, yo os voy a hablar un poco de la inteligencia artificial aplicada al mundo de los videojuegos. Uy, me pasé. Vale, primero de todo, un poco de background de, bueno, quién soy yo. Un grado en Ingeniería Informática en la Universidad de Girona, también un máster. En su momento no había grados como el que hay ahora, que Ramón ha promocionado de inteligencia artificial. Incluso no había ni grados de videojuegos. Así que estudié Ingeniería Informática. Pero bueno, para mi tesis sí que realicé un trabajo de inteligencia artificial para un juego de disparos usando Unreal Engine. Pero bueno, antes de eso he trabajado un poco en todo, bases de datos, páginas web, aplicaciones Android, de todo lo que se os ocurra. Actualmente trabajo como ingeniero de software, inteligencia artificial, para CryEngine en Crytek, una empresa alemana que realiza videojuegos y además tiene un motor de videojuegos que es en el que yo trabajo. Algunos juegos de Crytek, para daros un poco de contexto: el primer Far Cry, toda la serie de Crysis, Rise, Robinson, The Climb, Hunt, que es el último juego con el que están trabajando ahora, y es el juego en el que yo he trabajado durante estos últimos 3-4 años aproximadamente, y actualmente se sigue desarrollando. Bueno, para que os deis una idea del tipo de juegos en el que estamos trabajando, esta es una imagen de Hunt, un juego de disparos, de zombies, en un entorno un poco hostil, estilo Luisiana, 1800, 1900, bueno, muy interesante. Primero de todo, antes de hablar de inteligencia artificial, quería un poco introducir el contexto. La inteligencia artificial normalmente, cuando hablamos de videojuegos, se realiza a partir de o en plataformas como motores de videojuegos, generalmente. Y un motor de videojuego, que es exactamente pues un conjunto de herramientas que ayuda a los programadores, artistas, desarrolladores, a cualquier persona en general que quiera hacer un videojuego. Por ejemplo, si nosotros queremos escribir un texto, pues utilizamos Microsoft Word o un blog de notas, ¿no? Pues si quieres hacer un videojuego, utilizas un motor de videojuegos, básicamente. Hay motores privados que solo los utilizan las empresas de manera interna y tienen un equipo que se dedica a desarrollar esos motores, como puede ser Electronic Arts, DICE, que utiliza Frostbite para juegos como Battlefield, Need for Speed, Star Wars, FIFA, algunos más. Ubisoft tiene varios motores internamente también, uno de ellos es Snowdrop.
utilizado en Division 1, Division 2, Mario & Rabbids, South Park, muchos otros juegos, y hay muchos otros motores. Muchos estudios deciden utilizar sus propios motores por, bueno, razones. Pero lo que más me interesa a mí es hablar de los motores públicos más populares, que vosotros seguro que conocéis, Unreal Engine y Unity. Unreal Engine permite generar un entorno con una gran fidelidad, un gran realismo, es un motor muy potente. La programación se hace en C++, y Blueprints, que es como una programación visual, que lo hace un poco más fácil para gente que no sepa programar tanto. Es un motor muy potente, pero es a la vez muy complejo, por lo que a veces es difícil realizar un videojuego si no tenés tanta experiencia profesional o si no lo has utilizado antes. Generalmente se utiliza en estudios profesionales, juegos AAA y equipos muy potentes o empresas con un gran presupuesto. Algunos ejemplos: Fortnite, Gears of War, Final Fantasy VII Remake, una lista de juegos extensa. Podría estar todo el día hablando de esto. Por otro lado tenemos Unity. Por lo general se hacen juegos más simples, pero últimamente Unity está mejorando cada vez más y más y permite hacer juegos más complejos. La programación es en C#. C# en comparación con C++ es más fácil de aprender, pero también es un poco menos potente en ese sentido. ¿Quién es? Pero yo creo que al ser más fácil es quizás la opción que yo recomiendo para empezar a desarrollar videojuegos o inteligencia artificial en este sentido. ¿Qué Marc? ¿Quién porque es? Es muy fácil utilizarlo, aprender y tener algo rápidamente. Que no cojas, han dicho. Venga, fuera. Y poder desarrollar un videojuego, que al final es lo divertido. Algunos juegos como Rust, Hearthstone, Cities Skyline, Subnautica, Escape from Tarkov, hay un montón de juegos con Unity, la verdad. Bueno, ahora vamos a lo que es la presentación, ¿no? Que es inteligencia artificial. Vale, no das ¿Qué es la inteligencia artificial? Ya lo han explicado mis compañeros. Específicamente en videojuegos, la idea es generar unos agentes, NPCs, bots, llamarlos como quieras, que sean inteligentes para mejorar la experiencia de juego del jugador. Al final, lo que buscamos cuando hacemos un videojuego es que el jugador se divierta. Por lo tanto, la inteligencia artificial del videojuego tiene que ser inteligente, sí, pero no tiene que ser muy inteligente. Si es muy inteligente y mata al jugador todo el tiempo, ya no es divertido. Podemos hacer un agente inteligente para jugar al ajedrez que nos gane siempre. Sí, es muy inteligente, pero si perdemos siempre no vamos a querer jugar nunca, ¿no? Por lo tanto, tenemos que encontrar este punto intermedio en que la inteligencia artificial es divertida, es desafiante, pero a la vez, de alguna vez, es indulgente y perdona y permite al jugador tener una experiencia satisfactoria. La inteligencia artificial de los videojuegos depende mucho de qué juego estés haciendo y las mecánicas específicas de cada videojuego. Como he dicho antes, no es lo mismo una inteligencia artificial que se utiliza para el ajedrez o que se utiliza para un juego de carreras en el que el coche tiene que acelerar, frenar, tomar las curvas, frenar antes de las curvas, acelerar mucho en las rectas, evitar chocar, o un juego de zombies en el que los zombies a propósito tienen que ser un poco tontos porque no tienen cerebro, ¿no? Por lo tanto, hay que jugar mucho con eso. Pero en general, independientemente del género, la inteligencia artificial se divide más o menos en tres partes, ¿no? Que serían sentir, pensar y actuar. Un poco imitando a cómo nos comportamos los seres humanos. Sentir hace referencia a nuestros sentidos y cómo percibimos el entorno, el olfato, la vista, los oídos. Esta información después pasa hacia nuestro cerebro, el cual procesa esta información para llevar a cabo, tomar una decisión que después envía mediante un impulso eléctrico, un impulso nervioso, hacia nuestros músculos, que después deciden llevar a cabo una acción. Esta acción a su vez modifica el entorno, que lo volvemos a percibir y después volvemos a pensar, ¿no? Y es un ciclo que se repite continuamente. Y esto es lo que da el comportamiento inteligente a nuestros agentes. Por ejemplo, en un videojuego,
muy típico, percibimos la posición del jugador, en dónde se encuentra el jugador en el mundo. A partir de esto, nuestro agente inteligente puede decir, bueno, estamos muy lejos del jugador, estoy cansado, tengo energía, ¿debería correr hacia su posición o debería simplemente caminar? ¿Qué debo hacer? Pensamos y después, bueno, decidimos actuar, entonces nos movemos hacia la posición del jugador, por ejemplo, y volvemos a evaluar el ciclo. Para cada una de estas fases diferentes se utilizan diferentes técnicas de inteligencia artificial. En la primera, que sería sentir, lo que nos interesa es crear unos sensores para percibir el entorno. Por ejemplo, un mapa de audición nos permitiría percibir los sonidos que otros jugadores, otros agentes o el mismo entorno está emitiendo. O un mapa de coberturas para, por ejemplo, en un videojuego de disparos, saber cuáles son las posiciones potenciales en las cuales la inteligencia artificial se puede poner a resguardo cuando le están disparando. Por ejemplo, esto es un mapa de visibilidad junto con un mapa de predicción que yo implementé para mi tesis de máster. La idea es que tenemos a la inteligencia artificial en este punto y tenemos al jugador en este punto. Y lo que hace este mapa de predicción es, a partir de una posición inicial, que es la posición del jugador, que está más o menos en el centro, propaga la probabilidad de que el jugador pueda estar en cualquier otro punto del mapa a medida que pasa el tiempo. Esta probabilidad está codificada en el color del mapa. Cuanto más rojo, una probabilidad más alta de que el jugador se encuentre en esa posición. Este es un algoritmo muy sencillo, pero es muy eficaz a la vez para calcular dónde puede estar el jugador cuando la inteligencia artificial pues, no lo puede ver. Otro sistema, por ejemplo, es un sistema de consultas espaciales. Unreal Engine tiene el Environment Query System que utiliza para esto, que nos permite consultar propiedades del espacio físico. Por ejemplo, a qué lejos está esta posición, o esta posición se puede ver desde este otro punto. Esta posición está detrás de un objeto o no, o cuán lejos está de un objeto. Y de esta manera, por ejemplo, podemos, bueno, si tenemos este personaje, este agente inteligente en esta posición, podemos realizar consultas espaciales para saber cuáles son las posiciones, pues, por ejemplo, de cobertura en las cuales nos podemos resguardar y que tenemos más cercanas, ¿no? Estas posiciones de aquí arriba, por ejemplo, siguen siendo buenas posiciones, pero están mucho más lejos que las posiciones más verdes. Estas de aquí. Otro sistema muy típico en los videojuegos es la malla de navegación, Navigation Mesh, que básicamente lo que hace es codificar de alguna manera el nivel de un videojuego o el entorno, utilizando pues, figuras geométricas más sencillas como pueden ser los triángulos. De esta manera, la inteligencia artificial lo tiene mucho más fácil para poder moverse y razonar sobre el entorno. Lo vamos a ver más tarde. Toda esta información que captamos mediante los sensores, la procesamos, utilizamos el cerebro y pensamos cómo se puede procesar para llevar a cabo la decisión más inteligente o más realista. Por ejemplo, búsqueda de caminos, lo que decía antes. Tenemos la malla de navegación, ahora somos capaces de encontrar un camino desde el punto inicial al punto final de manera muy fácil, ya que ya hemos dividido el entorno utilizando triángulos. La búsqueda de caminos, pathfinding, es un ejemplo típico, prácticamente está en todos los videojuegos. Generalmente se implementa con un algoritmo llamado A-Star. Es muy divertido de implementar, es muy sencillo y a la vez es muy potente. Hay muchas variaciones, pero por lo general es esto lo que se utiliza. Otra manera de modelar comportamiento y razonar son máquinas de estados. Las máquinas de estados son muy populares no solo en videojuegos, utilizadas durante muchos años. Ahora mismo en videojuegos no se utilizan tanto como antes porque hay otras técnicas más novedosas y mejores, pero se siguen utilizando. Por ejemplo, la máquina de estados se basa en el hecho de que tenés que estar en un estado o en otro, y para pasar de un estado a otro utilizas transiciones. Generalmente las transiciones vienen dadas por la información que has captado mediante sensores. Por ejemplo, estamos en un estado, estamos buscando al enemigo. Si no encontramos, no vemos al enemigo, utilizando nuestra visión no vemos al enemigo, lo seguimos buscando hasta que lo hemos encontrado. Entonces lo empezamos a perseguir. Estamos en el estado de perseguir al enemigo. Y lo perseguimos. Si en algún momento
decidimos que el enemigo está bastante cerca, a una distancia adecuada, ya podemos dispararle. Si no, lo seguimos persiguiendo o lo volvemos a buscar. Las máquinas de estado son muy fáciles de programar y son muy potentes también. Una evolución de las máquinas de estado son los árboles de comportamiento, que es la técnica de facto que se utiliza prácticamente en todos los videojuegos y todos los agentes inteligentes. Son más potentes que las máquinas de estados, son un poquito más complicados, pero siguen siendo bastante fáciles de programar. La idea del árbol de comportamiento es que tú empiezas en lo que viene a ser la raíz del árbol y evalúas de izquierda a derecha y de arriba a abajo. Por lo tanto, empiezas por aquí, ignorar la flecha por el momento, y pasas evalúas la tarea de combatir. Para evaluar la tarea de combatir, primero tienes que evaluar la tarea de luchar. ¿Luchar qué quiere decir? Bueno, tengo al enemigo cerca y puedo darle un puñetazo. Sí, entonces se lo doy. ¿No puedo? Pues miro si puedo dispararle. ¿Qué quiere decir disparar? Puedo tirarle una granada o, si no tengo ninguna granada, puedo sacar mi arma. Si no puedo disparar, me intento acercar al enemigo. Si no tengo ningún enemigo, pues esto no lo puedo realizar. Esta tarea no se puede realizar, entonces lo paso a buscar. Y así sucesivamente. Los árboles de comportamientos funcionan de manera muy similar a un árbol de selección, podríamos decir. No es exactamente eso, pero se evalúan de una manera muy similar. De manera que evalúas una cierta condición, si la condición se cumple, ejecutas ese comportamiento. Hay muchos otros sistemas, por ejemplo, sistemas de utilidad o planificadores que se pueden implementar en inteligencia artificial para generar comportamientos quizás más orgánicos. Hasta ahora las máquinas de estado, por ejemplo, y los árboles de comportamiento son técnicas de inteligencia artificial en las cuales la inteligencia que le estamos dando a la gente es la inteligencia que el desarrollador de alguna manera impregna en el diseño. Con sistemas de utilidad y planificadores lo que hacemos es les damos de alguna manera las herramientas a la inteligencia artificial y de alguna manera encuentran, por ejemplo, con los planificadores un plan con todas esas herramientas para llegar a un objetivo. Por ejemplo, un planificador básicamente funciona, digamos, como una receta. O suponte que tú tienes hambre, ¿no? Una manera de no tener hambre es, pues, comer. Pues al planificador tú le dices, puedes comprar comida, puedes cocinar o puedes pedir la comida para llevar en alguna otra tienda, ¿no? Y después la puedes calentar en microondas. De alguna manera el planificador evalúa todas estas tareas y encuentra la manera más adecuada de llevar a cabo su objetivo, que es, pues, no tener más hambre. Por lo tanto, tú puedes comprar comida y después volver a casa a cocinarla y comerla, o puedes pedirla para llevar y comerla, o puedes pedirla para llevar, irte a dormir y calentarla al otro día. De cualquier manera, tú estás al final comiendo, pero cada tarea tiene, pues, un coste específico. Por último, una vez tenemos el razonamiento completado, hemos procesado los datos de los sensores, simplemente tenemos que ejecutar las acciones. Ejecutar las acciones no suele ser lo más complicado, al contrario, suele ser lo más sencillo. Algunos ejemplos: caminar, correr, saltar, disparar, recargar, lo que sea. Por lo general, las acciones no solo tienen en cuenta inteligencia artificial, sino que también entran en juego otras disciplinas, como en este caso sí que puede ser la física y las animaciones, porque movernos no es mover una caja, sino que estamos moviendo un personaje que tiene piernas, se tiene que mover las piernas, a la vez que mueve las piernas tiene que mover los brazos. Si se choca con una caja, pues tiene que rebotar, por ejemplo, o se tiene que caer. Por lo tanto, no es tan sencillo desde un punto de vista de implementación, pero no hay un razonamiento tan complejo como en los casos anteriores, por ejemplo. Algunas recomendaciones que yo sabe que me hubiese gustado que me hubiesen hecho a mí en su momento es aprender inglés. Es muy importante, es lo más importante que tenéis que hacer, aprender inglés después de programar. Sí que hay muchos estudios en Barcelona, y en España cada vez están abriendo más estudios, pero aún así muchos de los estudios que se están abriendo y los estudios más grandes utilizan el inglés como lengua oficial. Y si queréis trabajar fuera de España, hay muchísimas
posibilidades, hay muchísimos estudios, pero obviamente tenéis que dominar el inglés de manera fluida y os tenéis que sentir cómodos con ello. Os recomiendo que pongáis en práctica vuestras ideas, que podáis jugar con vuestros propios juegos, que podáis crear vuestros propios juegos en vuestro tiempo libre. Si tenéis amigos, si conocéis gente que le gusta también hacerlo juntos, es mucho más divertido y llegaréis mucho más lejos si trabajáis en equipo y lo hacéis de manera conjunta. Sí que el trabajo es divertido, no os lo voy a negar, pero al final es un trabajo y es un trabajo duro, es un mercado muy competitivo y hay que currárselo y hay que currárselo mucho. No es coser y cantar, es complicado. Pero bueno, si os gusta, os lo pasaréis bien. Y bueno, no todo el mundo puede decir eso del trabajo. Y sobre todo, bueno, lo más importante es que os divirtáis trabajando. Al final, a veces, después de trabajar 8 horas con videojuegos, la verdad es que no vas a tener muchas ganas de jugar a videojuegos, pero bueno, sigue siendo muy, muy divertido y yo, la verdad, no me arrepiento de nada. Y por mi parte, ya está. Si tenéis más preguntas o lo que sea, bueno, Jordi, por favor. Muy bien, gracias Mariano. Sí que hay alguna pregunta. La paso por aquí, mira, yo te la leo. Es: hackers de los videojuegos vendrían a ser alteraciones de las reglas de inteligencia artificial o estarían fuera de la IA como una ayuda externa, algo que da soporte. ¿Puedes repetir la pregunta? Es la primera parte. Sí, la primera parte no la... Si los hackers de los videojuegos vendrían a ser también alteraciones de las reglas de la inteligencia artificial. No, los hackers lo que hacen normalmente es explotar una vulnerabilidad del juego. Por ejemplo, muchas veces lo que tenemos los desarrolladores de videojuegos son herramientas para comprobar que el juego funciona de manera correcta, ¿no? Por ejemplo, tenemos algunas herramientas que, bueno, tú introduces un código y con el código pues, te permite ver a todos los agentes inteligentes o te permite ver a todos los jugadores en el mapa. Muchas veces estas herramientas son para uso interno para los desarrolladores, pero a veces estas herramientas de alguna manera son accedidas o se pueden acceder de manera externa y los hackers lo que hacen muchas veces es eso, es acceder a estas herramientas o a estos datos que tienen que ser principalmente internos al videojuego, pero consiguen acceder desde afuera y obviamente exponen cosas que no se deberían exponer. Pero no, en ningún caso modifican las reglas por las cuales se rige la inteligencia artificial. Muy bien, perfecto. Yo ahora ya no sé que no hay más preguntas, Mariano. Gracias, impresionante. Y también lo que comentabas, al final es que la parte del jugador, ¿no? Que es el punto principal, ¿no? En este caso del foco, pues se lo pase bien y que la complejidad sea gradual frente al juego. Algunas veces pensaremos, uy, qué bien juego. No, básicamente es como en el ajedrez, que en algunas veces nos dejan ganar, como los padres en el fútbol. Fuera de eso, pues nada, sí que ahora hemos terminado todos los bloques, hemos visto de todo. Yo creo que ahora la audiencia también quedará grabado en nuestro, en este caso, canal de YouTube. Tendrá una idea muy muy interesante de que lo que pueden llegar a ser y que no pierdan sin duda la oportunidad, porque esos grados que ahora existen no existían. Y a ver si nos tenemos que nosotros, no sé, otra vez matricular. Y la ingeniería informática, no. Pero bueno, perfecto. Pues nada, ahora sí, Carla, hacemos un poco de... Estamos sí que ahora y 42, habíamos marcado 1 hora y cuarto para la parte de la sesión. Cualquier cosa que cualquiera de los ponentes quiera comentar y entonces cerramos la sesión de hoy. Lo podemos hacer de dos maneras. Si queréis, podemos hacer como un titular en plan tweet, porque ya no hay más preguntas. Hacéis un titular cada uno de vosotros en orden y a partir de aquí cerramos la sesión en el orden, en este caso Albert, Ramón, Marta y Mariano. Nosotros nos lo ahorramos, Carla, i ho fem d'aquesta manera. Pues res, és el vostre moment i tanquem la sessió d'avui. Doncs bé, jo em quedaria amb el titular de que la intel·ligència artificial és present i futur i que és per tothom. Bueno, yo diría que es una traina por construir un món que volem.
Ja està, aniré ràpid. Sí, Marta, ara. Sí. Jo diria que és una eina de joc amb molta visió de futur. Molt bé. Mariano? Sí, yo diría que, bueno, que sí que la inteligencia artificial es muy potente, es muy poderosa. No sabemos qué se puede llegar a hacer, pero lo que está claro es que nunca va a superar la capacidad creativa de los seres humanos. Muy bien, perfecto, de verdad. Esto está, pues, inmaculado, ¿vale? Y nada, pues muchas gracias por estar aquí hoy con nosotros, a la audiencia. Pues nada, esperamos de ver un poco la próxima temática de Codelerns en acció i res, fins la propera. I únicament sí que us deixem per acabar pues, alguna d'aquests cursos previs per començar a fer tot això i sobretot fer una introducció que ara mateix està fent Codelern i que fins i tot us animem que podreu provar en algunes de les competicions que estan obertes, com poden ser la Karel Challenge, com sabeu, i que teniu aquí a pantalla, i per què no introduir en aquest codi també alguna d'aquests tipus de tècniques, algoritmes, etc., en la part més inicial. Perfecte, doncs ara mateix tanquem aquesta sessió per avui i us animem a que mireu també la web de Codelern, on s'introdueix i justament teniu algun curs de la part d'introducció a la intel·ligència artificial per aquest estiu, o sigui que feu una ullada i fins la propera. Moltes gràcies a tots, gràcies als ponents i ens veiem a la propera Codelern en acció.